Aquesta és la increïble història de tres germanes. La major va heretar un vell molí. La segona, un alegre ruc. I Joan el León, més conegut com el marquès de Navàs, Son pare li va deixar un gat. però no un gat qualsevol, sinó que era un gat amb les botes ben ficades. Del gat amb botes. És la història d'un rei i la seva filla, que ho tenien quasi tot i sempre volien més. Bé, bé, bé. Sobretot si era regalat, Perquè no treballaven. Hi havia un ogre molt poderós que es podia transformar en un feroç lleó i també en un tendre ratolí. D'eixos que tant li agraden als gats. Una història plena d'aventures, amb molts paisatges, castells i carruatges. Escenes d'acció, Suspense i passió. i també de pesca. Llits, el gat amb botes. Escrit En 1797 per Charles Perrault. No deixes de llegir o veure pel·lis del gat amb botes.